De Bussuart, els joves, la justícia i la pau. L'Església celebra el dia primer de l'any la Jornada Mundial de la Pau, instaurada per Pau VI com a fruit del Concili Vaticà II. Per aquest d'enguany, que és la que fa ja el número 45, el Sant Pare ha escrit aquest lema: educar els joves en la justícia i la pau. Es diu sovint que els joves són l'esperança del món i també l'esperança de l'Església. No és gens fàcil concretar aquesta afirmació pensant en els joves actuals i en els reptes que se'ls plantegen a la nostra societat. Entre ells destaca el gravíssim problema de l'atur juvenil, que ha assolit unes xifres que ens avergonyeixen com a adults d'una societat tan injusta amb els seus membres més joves. El projecte Joves a l'Atur, que he demanat que la nostra Càritas canalitzi i vagi portant a terme, ofereix orientació, formació i suport a nois i noies que busquen feina i no la tenen. Desitjaria que aquest projecte que hem començat duri tot el temps necessari amb l'aportació dels donatius que els diocesans, ciutadans i institucions vagin fent. Preguem a Déu perquè el projecte Joves a l'Atur ajudi tots els joves a assolir aquest legítim objectiu de trobar feina per la seva vida. El papa Benet XVI, en acabar la darrera assemblea del Pontifici Consell per als Laics, que vàrem tenir a Roma el passat mes de novembre, ens va dir aquestes paraules importants. A la darrera Jornada Mundial de la Joventut he pogut contemplar una multitud immensa de joves reunits amb entusiasme des de totes les parts del món per trobar-se amb el Senyor i viure la fraternitat universal. Una extraordinària cascada de llum, de joia i d'esperança ha il·luminat Madrid, i no només Madrid, sinó també la vella Europa i el món sencer, replantejant de manera clara l'actualitat de la recerca de Déu. I el Sant Pare afegí, tot invitant-nos a copsar l'esperança manifestada en aquesta trobada: ningú no ha pogut romandre indiferent, ningú no ha pogut pensar que la qüestió de Déu sigui irrellevant per l'home d'avui. Els joves de tot el món esperen amb ànsia poder celebrar les jornades mundials a ells dedicades, i ja sé que esteu treballant per a preparar la propera trobada a Rio de Janeiro l'any 2013. Per tal d'educar els joves en la justícia i en la pau, cal que se'ls obrin espais de participació i de decisió a la societat, i els joves cristians cal que trobin també camins per intervenir en la vida de l'Església i en les seves respectives institucions socials o religioses. S'ha de prestar una gran atenció a l'educació civil i política, summament necessària per a tots els pobles i sobretot també per als joves. Podem pensar amb raó que la sort futura de la humanitat està en mans d'aquells que siguin capaços de transmetre a les generacions que vindran raons per viure i raons per esperar. Adéu-siau i fins la setmana que ve, si a Déu plau.